Setmana Santa de Vinaròs ve marcada pel recolliment i la serietat, però impregnada d'un nou espírit vibrant i colorista. Esta combinació de tradició i modernitat, mereixedora des de fa 10 anys de la declaració de festa d'interès turístic autonòmic, rep els nombrosos visitants que desitgen gaudir especialment de les processons de dijous i divendres sant, que continuen sent senyal d'identitat d'una ciutat que veu com els seus carrers i places es transformen en escenari del drama etern. Al llarg de tot el recorregut, els carrers del centre de la ciutat, els redoblaments dels tambors, l'estrepitós compassat dels bombos i tabals aconsegueixen fer vibrar el pas dels centenars de cofrades que conformen les 15 confradies, cadascuna amb el seu estil, i es converteixen en testimoni d'una tradició centenària que commemora la passió, mort i resurrecció de Jesucrist. Vinaròs t'acull durant tot l'any i especialment en la Setmana Santa fa que disfrutes d'instants irrepetibles i emotives sensacions que des de la refundació de les cofradies després de la Guerra Civil han convertit en una celebració singular i única. Setmana Santa de Vinaròs. Festa declarada d'interès turístic autonòmic. Comencem este resum documental de la Setmana Santa de Vinaròs recordant que enguany es celebra el 10è aniversari de la declaració de la Setmana Santa vinarosenca com a festa d'interès turístic autonòmic. La Setmana Santa de Vinaròs és una de les celebracions més emblemàtiques de la ciutat. Especialment les processons de dijous i divendres sant impressionen per la seva gran bellesa, amb unes imatges de gran valor artístic. Són 31 imatges a grandària natural que les 15 cofraries les trauen en processó en un total de 17 passos o peanyes. Els passos són profusament guarnits i que acompanyats pels seus confrares, vestits amb les seues túniques, al ritme del bombo i del tambor i de les bandes de música, trenquen el silenci de la nit amb el respecte, la devoció i el sentiment que és més que costumisme, és més que religió. És una tradició que es caracteritza per la seva riquesa històrica i cultural, combinant la solemnitat religiosa amb les emocions de les processons que han transcendit més enllà de ser una manifestació cultural. És també un reclam turístic que, com a experiència única, es mereix viure-la per a poder descobrir-la. Els diferents passos, alguns portats al muscle d'homes i de dones, les bandes, els silencis, les imatges i el llarg seguici de confrades que ho viuen amb passió, fe i devoció, aconsegueixen que la Setmana Santa de Vinaròs resulte única i singular. Són les 9:30 de la nit. Comencen a sonar els tambors i bombos de la banda de la cofradia que obri la processó. Les imatges es trasladen a l'acte previ a la Setmana Santa de Vinaròs. És la festivitat del Crist dels Mariners, que celebra el segon divendres de Quaresma, enguany el 8 de març. La festivitat de la Serena Majestat del Crist dels Mariners l'organitza la parròquia de Santa Magdalena juntament amb la cofraria del Crist dels Mariners, que des d'esta capella del Carmen al barri Mariner fins la platja dels Pinets formen aquesta comitiva presidida per mossèn Cristóbal Zurita Esteller, també el president de la Federació de Confradies, Sebastián Torres, autoritats locals i els fidels, que porten uns fanalets amb ciris,
D'aquí ve que també es conegui com la processó dels Farolet. En la processó pel carrer Santaella, amb el crit dels mariners, portat amb recolliment per diversos cofrades que es van tornant, es canten les lletanies de la sang. I a l'arribada al monument de les set paraules, es dona lectura a les últimes set paraules que Crist va pronunciar en la creu. Mariners de Vinaròs, adoremos al Señor, muerto sobre la cruz. Te adoramos, Cristo, y te bendecimos, porque con tu santa muerte has redimido al mundo. Decimos juntos la oración que Jesús nos enseñó. Padre nuestro, santificado sea tu nombre. Ja de tornada a la capella del Carme, també va prendre la paraula el nou germà major de la cofraria, el jove Cristian García Boix, per anunciar la decisió de la cofraria d'otorgar la medalla d'or a Agustín Gombau Blanchadell, germà major des de la seva fundació. Comença la processó de la Verge dels Dolors. Anteriorment i per diversos carrers de la ciutat, les quatre bandes de bombos i tambors ens han anunciat que estem al divendres de Dolors. Participen els germans majors i portaestandards de les diferents confradies. És una reduïda processó amb els estandards. La imatge de la Dolorosa es trasllada des de l'església de Santa Magdalena a l'església arxiprestal. És un acte organitzat perfectament i presidit pel clero de Santa Magdalena amb l'assistència de la Corporació Municipal.
la imatge de la Dolorosa es trasllada des de l'església de Santa Magdalena a l'església arxiprestal, on en esta ocasió és rebuda tant per l'arxiprest Emili Vinaixa com pel bisbe de Tortosa, que després serà el pregoner. Nombrosos són els fidels que omplin el temple arxiprestal. Presideix l'altar major el Crist de la Pau. Després dels parlaments, tant del president de la Federació de Confradies de Setmana Santa de Vinaròs, Sebastián Torres, de l'arxiprest Emili Vinaixa, comença el pregó de Setmana Santa a càrrec de l'excel·lentíssim i reverendíssim Monsenyor Sergi Gordo Rodríguez, bisbe de Tortosa. Amics i amigues, que el Senyor ens concedeixi viure amb profunda religiositat aquests dies sants, a les processons. Sí, Senyor. Feliz Semana Santa, Vinaròs 2024, i que Dios os bendiga. Muchas gracias. Escoltem l'actuació de l'Orfeó Vinarosenc, acompanyada a l'òrgan de Juan Vicente Alloza Arnau i tot dirigit per Carles Vives Sebastià. I el Crist de la Pau, que ha presidit l'acte del pregó, torna a la seva ubicació normal dins de l'arxiprestal, la primera capella entrant a la dreta de l'església. Són les 12 del matí del dissabte de Dolors i els més xicotets de les diferents agrupacions de bandes de bombos i tambors de Vinaròs les anuncien que està a punt de començar la segona edició de la processó infantil. Tan sols 2 anys, es pot dir que no sols s'ha consolidat, sinó que segur anirà a més. És una processó per iniciativa de la Federació de Confradies que dona la possibilitat als més xicotells de cadascuna de les cofradies de ser els protagonistes d'esta peregrinació, que enguany ha tingut molta més participació, amb més solemnitat, amb més peanyes en miniatura i la participació de la banda infantil i juvenil de la Societat Musical L'Aliança.
i per a finalitzar la processó davant de la façana de l'arciprestal i rememorant el que acostumava a acompanyar a la cofradia d'Assoig a la Columna, d'una xiqueta vestida de samaritana que tenia per costum trencar el cànter amb algunes monedes, ara caramels, la nit del divendres, normalment al carrer del Socors, més o menys davant de la Consolació. Turbando la paz de nuestros pueblos podría ser una amenaza también para ti. Ya ves que dice ser rey. El dissabte dolors, per la tarda, en el recinte de l'ermita es va portar a terme la representació de 10 escenes de la passió i mort de Jesucrist a càrrec de l'associació Nova Jerusalem de Borriol. Judas, llévales ante ese Jesús de Nazaret y nuestro pueblo te lo agradecerá. ¿A dónde me lo lleváis? El Padre me envía para mitigar tu inmenso dolor. ¿Y este cáliz no has de beber en remisión de los pecados de los hombres? Aquesta representació està declarada Festa d'Interès Turístic Provincial des de l'any 2015. Ya están ahí. Venid, ya se acerca. El Hijo del Hombre va a ser entregado en manos de los pecadores. Ya se acerca el que va a entregarme. Judas, hermano, ¿con un beso me traicionas? ¡Prendedle! ¡Vamos! El 2015 i 2016 també es va portar a terme en el recinte de l'ermita la recreació d'estos episodis bíblics. En aquella ocasió, a càrrec de la passió d'Ullacona. ¡Profeta! ¡Adivina quién te ha pegado! Yo no encuentro delito alguno en este. No es delito. No es delito soliviantar a nuestro pueblo con su falsa doctrina, sublevándole y enseñando por toda Judea, desde su Galilea natal hasta aquí. ¿Es Galileo? Sí, sí. En ese caso pertenece a la jurisdicción de Herodes. Llevarla en Herodes y que sea él quien lo haga. ¿Quién es este hombre? Jesús de Nazaret. ¿Jesús de Nazaret? Entonces tú eres el Galileo de quien tanto se habla. Estás contento. Centurión, azotadle. Si repassem la història, veiem que les processons religioses es venen celebrant a Vinaròs des d'època medieval. Hi ha constància de processons diverses i ara en el segle XV. Tant en la documentació com en l'obra dels historiadors locals se citen nombroses processions i rogatives. Aquestes es celebraven recorrent a l'actual carrer Major, al carrer de la Puríssima, almenys fins a l'any 1713, que ja es desenvolupaven pel carrer Sant Jaume, carrer Socors, Sant Antoni, Travessera, Sa Font i Major. En canvi, no tenim constància de celebracions en viu, és dir, representacions de la passió i mort de Jesucrist. Fuera.
D'esta manera, amb els primers tocs a càrrec de David Aguado Aixalà, que enguany ha tingut l'honor d'iniciar esta setena trobada de bombos i tambors a Vinaròs, que com cada any organitza la cofradia del Cristo de la Paz. Nombrosa assistència de públic per a presenciar primer la concentració de totes les bandes participants a la plaça parroquial i després de la primera intervenció van desfilar per diversos carrers del poble per a tornar detrás dels estandards de cadascuna de les agrupacions a la plaça parroquial. En total, enguany han estat 12 les bandes participants, concretament el grup de bombos i tambors de Betxí, la banda de tambors i bombos dels alumnes de la Salle de Vinicarló, la de cornetes i tambors del Cristo Cautivo de Vinaròs, la banda de bombos i tambors de la cofradia Sant Pere de Vinaròs, el grup de bombos i tambors del Santíssim Crist de la Mar de Vinicarló, la banda de la cofradia Crist de la Puríssima de Tortosa, el grup de bombos i tabals de Benicarló, l'associació El Faristol de Sant Rafael del Riu, la banda de bombos i tambors del Crist dels Mariners de Vinaròs, l'associació de bombos i tabals de Peníscola, la banda La Dolorosa i el Sant Crist de la Pau d'Aldover i naturalment la banda de bombos i tambors Crist de la Pau de Vinaròs. Amb el diumenge de Rams, l'Església entra en el misteri del Senyor crucifixat, sepultat i ressuscitat, el qual, entrant a Jerusalem, va donar un anunci profètic del seu poder. Aquesta entrada triomfal de Jesús a Jerusalem, a Vinaròs, es rememora per nombrosos fidels que acudeixen a les processons organitzades per cadascuna de les dues parròquies. Especialment és un dia festiu per als xiquets. En un dia com aquest, recordem l'entrada triomfal de Jesús i amb aquesta processó de la Borriquilla rememorem com una gran multitud va rodejar Jesús i amb rams d'oliveres i branques de palmeres el va acompanyar en la seva entrada en la ciutat. Cants i aclamacions. L'alçar de rams d'olivera i palmes és un gest que no necessita explicar-se massa. És una forma visible d'aclamar a Jesús amb alegria i entusiasme. El reconeixem el nostre Salvador. Thank you.
la banda de bombos i tambors del Crist de la Pau obri la processó que comença a la parròquia de l'Arxiprestal de l'Assumpció. Des d'allí, en comitiva, fins al passeig marítim on es procedirà a la benedicció de Rams. Per als cristians, esta processó de Rams no és simplement per a recordar coses que van succeir. És una forma de unir-se tots els que creuen en Jesús. También nosotros le aclamamos porque creemos en él, porque queremos seguirlo en su camino en estos días santos, porque estamos convencidos de que su pasión y muerte y resurrección nos abre también a nosotros la puerta Fins fa poc, recordem la tradició de col·locar rams beneïts, bé de palmes o de branques d'olivera, als balcons i a les finestres de les nostres cases a Vinaròs per a protegir-les contra tempestes, llamps i mals esperits. Cosa, una tradició que a poc a poc crec que s'està perdent. Amb molta alegria inaugurem aquesta exposició, com cada any, per donar a conèixer millor la nostra Setmana Santa. Com veuen, el mateix diumenge de Rams, al migdia, a la una i mitja, es va procedir a la inauguració de l'exposició de la Setmana Santa de Vinaròs. Enguany, a l'Auditori. Precisament aquí a l'Auditori va ser quan en l'any 92 van començar a exposar-se les miniatures confeccionades per Francisco Gombau, arreplegant totes les confraries amb les seues peanyes, els seus cofrares, els seus estendards, una gran obra que va presentar concretament l'any 90 en aquest mateix auditori i que es va anar completant amb els anys i que un any més pues encara sorprèn i naturalment és molt elogiada per quan tenen l'oportunitat de contemplar-la per primera vegada. Tots queden sorpresos per l'enorme treball i per la fidelitat amb la que Francisco Gombau es va reflectir els passos de la Setmana Santa. Paco Gombau Blanchadell, Paquito Cañero, es va deixar el 20 de gener del 2022, dia de Sant Sebastià. Tenia 72 anys, no va poder superar la llarga i greu malaltia. Es va deixar una gran persona, un gran artista vinarosenc, autor de tantes i tantes miniatures sobre la gent, el patrimoni i la cultura del nostre poble i també de la nostra comarca. La processó de Setmana Santa, que integra tots els passos i cofrades, tal vegada sigui la seua creació més coneguda. Seguim amb el recorregut de la que s'exposava a la Setmana Santa a l'Auditori Municipal. We'll be right back.
El mateix diumenge de Rams, a les 5 de la tarda, en l'ermita se celebra el primer Via Crucis. Via Crucis que es va recuperar en la Setmana Santa de 1992. Para que podamos llegar con él un día a la gloria de la resurrección. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Misericordia, Señor. Jesús, víctima. Después trenzaron una corona de espinas, se la pusieron en la cabeza y en la mano de... Va ser l'arxiprest Mossèn Bono qui va manar reconstruir l'any 1913 l'antic Calvari perquè els fidels pogueren celebrar dignament el Via Crucis. En aquest camí que ens porta des de l'eixida de la capella de l'ermita fins a la creu, es troben les 14 estacions amb representacions ceràmiques al·lusives als passos que va donar Jesús en l'ascensió al Gòlgota. Els taulellets originals procedien de Honda. Malauradament, la falta de civisme d'uns pocs va destruir quasi tots els taulellets originals i s'han portat a terme successives restauracions posteriors. Ni apariencia ni presencia. Le vimos y no tenía aspecto que pudiéramos estimar. Despreciable y deshecho de hombres, varón de dolores y sabedor de dolencias, como uno ante quien se oculta el rostro. Adorame, Redentor, sálvame la alma penada de este pobre pecado. El Via Crucis en el Calvari de l'ermita discorre pausat entre càntics, oracions. L'ambient és inundat per l'aroma del timó i del romer que alguns porten a les seues mans. El Via Crucis és un exercici piadós, consistent en el recorregut d'aquestes estacions resant i recordant la passió de Jesucrist. Els fidels es van relevant per aportar a Crist crucifixat d'estació a estació, de templet a templet, on els taurellets col·locats en les fornícules recorden cada una de les escenes de la passió i mort de Jesucrist. Un viacrucis entre la naturalesa prou cuidada del lloc i amb el fons de l'ermitori dels nostres sants patrons. L'ermita, tot un símbol per als vinarossencs. La meva alma penada. Mediodia hasta la media tarde. Toda la... També va ser Mossèn Bono el que va manar construir al final del Calvari, on existia un xicotet templet derruït, una gran creu de fusta, convertint la zona en un esplèndid mirador que avui, sense creu i amb el poblat íber rescatat,
encara gaudim, i des del que es poden contemplar fins a 11 pobles. Adorable Redentor, sálvame l'alma penada d'este pobre pecado. A ti, Señor Jesús, te pedimos con unción. Haznos siempre memoriosos, aclara nuestra visión. Tú que nunca duermes, reavívanos la promesa, esa que tras la losa intuye lo que el corazón ya sueña. I finalment s'arriba a la nova ubicació de la creu, a l'Era. La gran creu de formigó, donació a la ciutat per part de l'empresa Ermo, es va instal·lar el dia 12 de setembre de l'any 2014. El Via Crucis acaba amb l'adoració de la imatge del Crist crucifixat. Quien al mirar te exanime, pendiente de una cruz. Imatge que al llarg de l'any romandrà en la capella de l'ermita. L'altre Via Crucis es celebra el Divendres Sant pel matí. Ho fa amb gran arreplegament i fe. És el Via Crucis pel port. Preparat per la parròquia de Santa Magdalena, va començar per iniciativa del recordat mossèn Miquel Romero i es realitza des de l'any 1983. De Vinaròs, siguiendo la tradición de nuestros mayores,
hombres y mujeres del campo y del mar, vamos a acompañar al Señor. Encapçala la imatge de la Serena Majestat del Crist dels Mariners i seguit pel rector de Santa Magdalena, Cristóbal Zurita Esteller i els fidels. Es van succeint les 15 estacions mentre es recorre una part de l'esplanada del dic de llevant del nostre port. En esta mañana marinera estamos reunidos, apiñados, junto a la venerada imagen de la Serena Majestad del Crist dels Mariners, aquí, al lado del mar Mediterráneo. Emerge en nuestra reunión la Cruz de Jesús. Al mirar al Señor crucificado, nuestro recuerdo se va al Calvario, a aquella tarde de Viernes Santo. Aquella tarde, la maldad del mundo iba a matar al inocente. Fue el horror máximo de nuestra historia. Se estremecería la tierra con temblores que la rompería y el cielo se apagaría con sombras de vergüenza y espanto. El escenario daba un clímax patético. Muchos rostros hostiles, mucha mentira e injusticia, mucha blasfemia y sarcasmo y odio. Veu en reina la pau i la tranquil·litat. Gran lluminositat, incomparable lloc. Está Jesús en la cruz, atormentado, desangrado. Per dalt del mur, la creu amb la que se va iniciar precisament en els primers anys este Via Crucis. La imatge que recorre totes les estacions del Via Crucis va ser beneïda per mossèn Miquel Romero el Divendres Sant de l'any 1988, abans precisament de començar el Via Crucis. Rupturas entre esposo, tiranteces entre vecinos, insolidaridad entre compañeros de trabajo, arañazos entre unos y otros, infidelidades, despilfarros, abusos de toda clase. La primera paraula de Jesús des de la creu és una paraula síntesi de tot el tercer evangeli, amb raó anomenat l'evangeli de la misericòrdia. I la Federació de Cofradies, amb la col·laboració del magnífic Ajuntament de Vinaròs, ha portat a terme un programa cultural que es va iniciar amb el concert del quartet Prisma i la seva cantant soprano Yolanda Dolcet a l'església arxiprestal. Per a continuar amb el concert d'orgue a càrrec d'Augusto Belau. Continuant en la programació cultural especial amb motiu del desè aniversari de la declaració de la Setmana Santa Vinarosenca com a festa d'interès turístic autonòmic, en esta ocasió era l'auditori el que acollia la representació del musical Jesucristo Superstar a càrrec de l'Acadèmia de Ball Locura. Al llarg de 3 funcions, un èxit total de públic que va gaudir i va aplaudir a rabiar un nou èxit de l'Acadèmia de Locura en una magnífica representació. Thank you.
va a parar todo este ruido, aunque sus voces no pudieran escucharse. Se cantaría igual nuestra canción. I per tancar el cicle de concerts, el dissabte sant per la tarda a l'Església Arxiprestal es va portar a terme el concert a càrrec de l'Orquestra de la Societat Música l'Aliança i la Coral García Pulpo. Primer van actuar per separat la Coral García Pulpo, dirigida per Enrique Melià, i l'Orquestra Sinfònica, dirigida per Sofía Zarzoso. Veiem l'actuació conjunta. Thank you.
moment en el que els dos directors, Enrique Melià i Sofia Zarzoso, recullen el fort aplaudiment de tots els assistents. Són les 5 del matí. Comença la processó de matinada des de l'Auditori Municipal, antiga església del Convent dels Agustins. Està organitzada per la Cofradia de Jesús Nazaré i Sant Sepulcre. És el moment que, amb la presència del conciliari mossèn Emili Vinaixa, la cofrare Mari Singrau dona lectura a la sentència de Poncio Pilatos. Yo, Poncio Pilatos, aquí presidente romano, dentro del palacio de la archipresidencia, juzgo, condeno y sentencio a muerte a Jesús, llamado de la plebe Cristo Nazareno y de Patia Galileo, hombre sedicioso de la ley moixena, contrario al gran emperador Tiberio César, y determino y pronuncio por esta que su muerte sea en cruz. La processó de matinada es va recuperar l'any 2010 per a aquesta cofradia del Sant Sepulcre i Jesús Nazaré. Es tracta d'una processó penitencial que té més de 500 anys d'història, però que va deixar de realitzar-se l'any 1912. Els documents més antics de la Setmana Santa milanocenca daten de l'any 1670 i fan referència a les creus del Munt i Calvari, mentre que ja a l'any 1697 apareixen per escrit referències entorn a les processons del dijous i divendres sant. Nova imatge del Nazaré, manada a fer i adquirida per la cofradia a l'empresa d'imagineria religiosa Terra Santa de Saragossa. És pràcticament una rèplica de l'anterior. S'ha fet en uns tallers de Sevilla i, al igual que l'anterior, és una imatge de candelero, és a dir, té una estructura articulada de fusta i consta de mans, peus i cap. És per a vestir. La nova imatge, bellíssimament policromada, ha agradat moltíssim a tots els que l'han vist. No és una rèplica exacta i la inclinació del cap varia un poc, però, pel demés, no cap dubte que ha quedat una obra d'art. La processó de matinada ha estat presidida pel rector de l'arxiprestal, conciliari de la Federació de Cofradies de la Setmana Santa, el seu president, membres de les diverses cofradies i representants de la Corporació Municipal encapçalada per la seva alcaldessa, Maria Dolores Miralles. Una gran quantitat de fidels acompanya el Jesús Nazaré en esta processó de matinada. La confraria ha mantingut el mateix recorregut processional que se seguia antany, respectant també els mateixos llocs per a les 14 estacions del Via Crucis. Ha passat per la plaça parroquial, carrer Sant Cristòfol, camí Carreró, Santa Marta i plaça del Padre Gobert, on hem fet una parada davant de l'asilo. Es
corona de plata que ha lluït esta matinada és l'antiquíssima corona, autèntica joia barroca, obra dels orfebres vinarossencs, els argenters Pinyol, datada en 1732, tal com consta en la inscripció que diu «La dió de limosna Francisco Trifú, en 1732». Era Trifú un important mariner de Vinaròs. Era la corona de l'antic natzarè que estava a l'església de Sant Agustí, a l'actual capella de Santa Victòria, que va ser cremat a la Guerra Civil, però la corona es va salvar. Després ha continuat pel carrer Sant Miquel, la plaça Tres Reis, el carrer Sant Pasqual, Santa Anna, carrer de l'Àngel, passeig Colón i la plaça de Sant Agustí, on ha finalitzat més o menys a les 6:30 al matí. Durant tot el recorregut s'ha anat realitzant cadascuna de les 14 estacions del Via Crucis. Els diferents moments, des del moment precís del prendiment de Jesús fins a la seva crucifixió. I en acabar l'acte s'ha dut a terme el repartiment de xocolata per a tots els assistents. La música que ens ha acompanyat al llarg d'aquest reportatge és Crits de Crist, composada expressament per Carles Santos, interpretada per la Societat Musical L'Aliança. Són els membres de la banda de bombos i tambors de la confraria del Crist de la Pau, que enguany arriben a la 7a edició del toc excepcional des de dalt del campanar. Avui és dijous sant i en esta tarda s'exposen a la plaça parroquial els passos de les diferents confradies de la Setmana Santa de Vinaròs. Començava la primera de les grans processons de Vinaròs, la del dijous sant. I com sol ser habitual en estos darrers anys, encapçala la banda de música Txertolina, dirigida per Pasqual Arnau Beltrán, una banda molt nombrosa i amb molta joventut. Veiem ja la cofradia Oració en l'Hort. És la cofradia més nombrosa i que des d'un principi sempre han utilitzat en la seva indumentària els colors blanc i roig. És una llarga comitiva de cofrades que obrin estos artístics fanalets i l'estandard que es va estrenar l'any 1962. És una pintura a l'oli i brodat per les monges de la Divina Providència. La cofradia es va fundar el dissabte sant de 1958, concretament un 5 d'abril, a iniciativa del senyor Eduardo Albiol Ferrer, i va ser el seu primer germà major, i en la que van participar des d'un principi els treballadors de la fàbrica Foret,
La primera junta va quedar constituïda, a més del germà major, com a secretari Manuel Dosdà, tresorer Joan Català i els vocals Joan Josep Redó, Juan Fontes, Francesc Torres, Tomàs Barrachina i el senyor Sancho. Es va eixir per primera vegada en la Setmana Santa de 1959 i va beneir el pas el dia 8 de març mossèn Manuel Milian. Actualment, i des de l'any 1983, el germà major de la cofradia és un dels fills del fundador, Eduardo Albiol Vidal. Veiem entre l'ornamentació floral, normalment sempre són clavells, els dos colors, roig i blanc. Veiem a Jesús orant en l'hort de les oliveres o de Getsemaní i un àngel que li entrega el calze, anunciant-li el que serà el seu calvari i mort. Les imatges van ser adquirides a Olot i es va beneir el pas el 8 de març de 1958 per mossèn Manuel Milian. Aquesta peanya, estrenada l'any 1963, és una talla de fusta de l'escultor de Cervera del Maestrat, Daniel Chillida, restaurada posteriorment en l'any 86, que, a més de les imatges, també lluïs des de l'any 1967 quatre artístics fanals portats des de València, actualment de llum halògena. Esta peanya, reformada l'any 1994, després dels desperfectes de l'enfonsament del convent de Sant Francesc, ara, per a poder entrar-la al magasin on es guarda durant tot l'any, van idear un sistema hidràulic que permet pujar i baixar les imatges des de l'interior de la pròpia peanya. I veiem ja l'estandard o pendó que s'anuncia a la cofradia de Sant Pere. Este estandard es va confeccionar en l'any 1995, està basat en un dibuix del mestre del Pòsit de pescadors i dibuixant vinalocenc, el recordat don Antonio Carbonell Soler, i don Antonio també il·lustrava any rere any cadascun dels poemes que el senyor Foguet escrivia cada any al diariet. Este pas, el pas de la cofradia de pescadors, i que per això els seus cofrades, en la seva gran majoria, al principi eren de famílies marineres, i que cada vegada pues, en queden menys, pues ara cada vegada són més les dones que ixen com a cofrades. Les túniques són de color ocre, amb capa i capirot de seda blava. Són uns colors molt vius. El disseny va córrer a càrrec d'Àngel Acosta Martín, que era un escultor nascut a Tenerife en l'any 1922. Es va fincar a Tortosa en l'any 1947, on va ser nomenat fill adoptiu fins que va faltar a l'abril de l'any 2015, i que va esculpir la imatge del sant. Esta imatge pertany actualment a la parròquia de Santa Madalena, una imatge de línies modernistes que trenca un tant amb l'estil de la resta d'imatges que tenen unes característiques semblants. La imatge original estem referint, que va ser adquirida per la cofradia per un import de 60.000 pessetes i 73.000 la peanya també del mateix autor, que va ser beneïda el 29 d'abril, Dijous Sant de l'any 1973 per mossèn Marcos Gascón. La peanya després va ser modificada l'any 2000 i seguint un disseny de l'artista local Julio Guimerá, amb la intervenció de José Luis Rodríguez d'Ací, que va pintar les ones amb la intenció de convertir-la en la més marinera, i posteriorment se li va afegir la barca construïda per Eduardo Montserrat. Sant Pere va desfilar per primera vegada en processó l'any 1973. Va ser beneïda la vespre de Dijous Sant per mossèn Marcos Gascón. La imatge original, la que ocupa un lloc destacat en la parròquia de Santa Magdalena, i esta imatge que veiem ara, que és una rèplica pràcticament exacta de l'original, feta amb fibra de vidre l'any 2010, la va fer Ernesto Carbonell Callau i va ser policromada per Aznar Sant Román. Va ser beneïda el 6 de març de l'any 2010. Durant els primers anys, fem una mica d'història, va ser el pescador Sebastián Aulet Fibla, el germà major, a qui li va succeir Josep Subirats Balada, Juan Antonio Lluvia Bodi, José Agustín Ferraz Soldevila, Pedro Díaz, i des de l'any 2020 la germana major és Tonica Montserrat Llonat. El capatàs és Salvador Roldán. Els portants del pas van tots uniformats amb el distintiu de la cofradia de Sant Pere. Abans, darrere del pas, acostumbraven a eixir les autoritats de Marina, que va desaparèixer ja l'ajudantia de Marina, i actualment seguixen fent-lo alguns membres del cabildo de la cofradia de Sant Pere. I
I ens arriba la confradia de Soig en la columna, coneguda a Vinaròs per la dels estudiants, per ser estos els que la van fundar en l'any 1951. Aquest estandard que han vist no és el primitiu. El primitiu va desaparèixer a finals dels 70 i no es va saber ja res més d'ell. Era un estandard magnífic, amb una bona pintura de Jesús assotat i brodat amb fil d'or. La rèplica d'aquell estandard, elaborat per la Casa Roses de Castelló, va costar 108.000 pessetes. És el que ara s'exhibeix i ho fa des de l'any 1982. Al 96 se li van incorporar els cordons daurats realitzats per les monges clarisses. Els confrades, com veuen, vesteixen túnica i capa de seda negra, llibetejades en blanc, amb caputxa, botonadura i cinturó també blanc. Aquesta vesta va ser dissenyada per José Camarero, que se'n va anar de metge a Quart de Poblet i on li han dedicat un carrer amb el seu nom. El seu primer germà major va ser Antoni Giner Arnau i en el seu garatge es va guardar la peanya durant molts anys. En la dècada dels 60 solia acompanyar al pas de la banda el regiment de Castelló Tetuan 14. Després, als anys 80, es contractava als Sallons, als Malarmats d'Alcanar. Ja en la dècada dels 80 va ser germans major tant Agustí Rabassa, Francesc Simó, i des de l'any 1991 fins al 2010 va ser germà major Rafael Selma Llopis i des de l'any 2011 és germana major Rosa Besalduc Bor. Acostuma a acompanyar a la cofradia, com veiem, alguna xiqueta vestida de samaritana que tenia la costum, suposo que continua, de trencar el cante amb algunes monedetes en la nit del divendres al carrer Socors. Ara ho farà a la confluència, més o menys davant de la Consolació. En els primers anys va processionar només en la figura del Crist, una talla de l'escultor Josep Maria Saumells de Tarragona, i des de l'any 1962 ja processiona amb les dues figures, la del Crist i la del Botxí. Aquest passo cal mirar-lo de front, perquè va ser dissenyat per a desfilar de forma transversal a com ho fa ara. Les imatges van ser restaurades per l'artista local Agustí Rosso després de quedar seriosament danyat el desaparegut convent de Sant Francesc de l'any 1893. La restauració mecànica la va fer Antonio Arenós i en la restauració artística, encomanada al vinalocenc Agustí Rosso, li va rebaixar uns 25 quilos en el volum del saió, repintant la imatge de la vestimenta, que abans era verda i s'ha passat a roja. Amb anterioritat ja havia sofert alguns contratemps aquest pas. Així, l'any 1976 va sofrir la ruptura de l'eix de passo al moment de trau-lo de l'església de Sant Agustí i no va poder eixir en la nit del divendres sant. La reaparició després de la restauració, valorada en 1.500.000 de pessetes, va ser l'any 1996, amb els retocs en les figures i nous canelobres esculpits en fusta, que substituïen els comprats l'any 1962 per Juan Ricard i Maribel Codorniu, inservibles després del fatídic setembre del 93. Esta és la creu de fusta, característica de la confraria de l'Exeomo, amb la seua canyeta penjada en la creu. Li segueix l'estandard, que precedeix a la resta de cofrades de l'Exeomo, cofradia que és coneguda familiarment a Vinaròs com la de Nostre Senyor de la Canyeta. Es va fundar l'any 1953. El seu primer germà major va ser Juan Manuel Artola i Saiz Daja. Eren anys en què únicament s'acceptaven com a confrades els fadrins, que eren antics membres d'Acció Catòlica, implantada després de la Guerra Civil pel cardenal Tarancón. Això naturalment ja és històric. Actualment el germà major és Francisco Simó Roca, que va succeir en l'any 2005 a José Luis Franco Miralles, i recordem com en l'any 1959 el seu germà major era Joaquín Simó Federico, Joaquinet, el que sempre recordem vinculat a totes les coses de Vinaròs. Els confrares vesteixen túnica negra amb cinturó, botons i capirot, a més de la capa de seda rojos. Com podem veure, el pas consta de quatre figures: Crist, Poncio Pilatos, un esclau i el centurió. Però no sempre va ser així. L'any 1954 eixia per primera vegada amb només la imatge de Crist,
Beneïda el diumenge de Rams, dia 11 d'abril d'aquell any, una peanya realitzada pel vinalosenc Manuel García Pulve, també molt vinculat a la nostra Setmana Santa i que sempre recordarem, i la ornamentació de marqueteria la va fer José María Esteller Raga. A l'any següent es van afegir les altres tres figures. La peanya actual va ser tallada en fusta l'any 1967 pels germans Aixendri. Eren escultors afincats en aquell moment a Vinaròs, concretament en l'avinguda, el que ara és l'avinguda Tarragona. Era l'única construcció que havia en el que després seria el carrer front a l'actual Col·legi de Sant Sebastià. Recordem aquells moments perquè de les seues deixalles els xiquets de la zona se pensaven que tenien grans tesors. Va processionar per primera vegada el dilluns sant de 1968, acompanyada per la banda de cornetes i tambors dels requeters de Vila-real. I este és l'estandard que obri la comitiva dels cofrades de la Germandat de Jesús Cautiu i Nostra Senyora de la Mercè. Amb pal de plata, rematat en creu del mateix metall, té l'escut que presenta el Crist Cautiu. Està format per dos òvals, dividit el primer d'ells en dos camps. En el superior apareixen les tres claus de Crist i la corona d'espines. En l'inferior, l'escut de la Mare Déu de la Mercè. I per darrere d'aquest apareixen, sobreixen, la creu episcopal, mitra i bàcul. Això simbolitza la submissió de la germandat a l'Església. L'altre òval conté l'escut andalús de les columnes d'Hèrcules amb una corona reial. Entre els òvals apareix l'escapulari de les Trinitaris. Tot el conjunt està embolicat per una gran cadena, símbol de la captivitat. El portaestandard està assistit pels germans de la cofradia que li donen guàrdia d'honor. Aquesta cofraria en un principi va estar patrocinada per la Casa d'Andalusia de Vinaròs i va processionar per primera vegada l'any 1990 amb la peanya de Sant Sebastià. Un important paper en la fundació d'aquesta cofraria el va tindre Paco Cañero. En aquell moment era el secretari de la Junta Directiva de la Casa d'Andalusia que presidia José Torres Moya. La imatge va ser beneïda el dimecres sant 11 d'abril de l'any 1990. Ho va fer mossèn Enrique Porcar. En aquella ocasió va actuar de capatàs el cantador de flamenco Antonio Miró, que donà pas després a Francisco Vega. El càntic de saetes a Vinaròs no era una cosa massa habitual. I si no recordo mal, la primera vegada va ser a proposta de la Casa Andalusia que mitjançant Paco Cañero, que estava aleshores de regidor de l'Ajuntament de Vinaròs, allà per l'any 1987, es van pagar les despeses de dos cantadors que van vindre expressament d'Andalusia per a cantar. Ara, a Vinaròs, ja tenim la sort de comptar amb els germans Carrasco. Ells són els que interpreten en aquest moment Diego a la veu, acompanyat a la guitarra per Manolo, aquesta saeta dirigida al Crist Cautiu, com després ho farà a la Mare de Déu de la Mercè. El primer germà major va ser Ignacio Gómez, després Francisco Cabrera García, que va seguir Juan Granado Rico des de l'any 2008 fins al 16, després José Antonio Plaza i Raúl González, i actualment el germà major d'aquesta cofradia és Rafael Galeote, des de l'any 2023. Els capatassos, Raúl González i Juan Juarnau, es porten despàs ja des de l'any 91 d'un uniforme, vestit negre amb el brodat, com ho podran contemplar, daurat de l'escut de la germandat en la seva jaqueta. Ells fan vot de silenci. El Crist Cautiu és una imatge de grandària natural, de talla anatòmica completa. És una obra de l'escultor que va néixer a Sevilla l'any 1939, Manuel Hernández de León. Està confeccionada amb fusta de cedre, estucada i policromada.
va costar 750.000 pessetes. La imatge inspira devoció a aquell que la contempla, de peu, amb les mans encreuades, amb sudari de tela encolada. És la imatge que desperta més saetes al seu pas i que és portada al muscle per portants. Els cofrares vesteixen túnica blanca amb capa verda. Són els colors de la bandera d'Andalusia. La peanya, d'estructura d'alumini, recoberta inicialment de fusta de caoba, va ser dissenyada per l'ebanista vinarosenc Lluís Folch. S'ha anat enriquint any rere any, sustenta el monte 24 columnes tornejades de caoba i repujades en plata per l'alfebreria Orobio de la Torre de Torralba de Calatrava, de Ciutat Real. Els respiradors són de plata cisellada i estan adornats amb els tres escuts, representant per una part a la Casa d'Andalusia, de Vinaròs, a la Germandat i a la ciutat de Vinaròs. Remata la peanya en la seva part superior una cornisa de plata i en els seus quatre cantons hi ha sengles sirials de fusta i plata. En l'any 2004, el 27 de març, beneïda per mossèn Miquel Romero, ja va eixir en processó el trono de la Mare de Déu de la Merced. És obra de l'ebanista de Vinaròs, Francisco Peña, i la imatge és d'un discípul, de Manuel Hernández, concretament l'artista Martín Nieto, de Morón de la Frontera. El capataz enguany és Juanjo Arnau. Nostra Senyora de la Merced és portada també a ombros de costaleres. Enguany, en un nombre inferior a altres vegades, en que han vist fins quatre varals. Enguany només hi ha dos, dreta i esquerra, igual porten i a bon ritme van ballar, podríem dir, a la Mare de Déu de la Merced. Esta és la creu de fusta, característica de la confradia de l'Exeomo, amb la seva canyeta penjada en la creu. Le segueix l'estandard, que precedeix a la resta de cofrades de l'Exeomo, cofradia que és coneguda familiarment a Vinaròs com la de Nostre Senyor de la Canyeta. Es va fundar l'any 1953. El seu primer germà major va ser Juan Manuel Artola i Saiz Daja. Eren anys en què únicament s'acceptaven com a confrades els fadrins, que eren antics membres d'Acció Catòlica, implantada després de la Guerra Civil pel cardenal Tarancón. Això naturalment hi ha història. Actualment el germà major és Francisco Simó Roca, que va succeir en l'any 2005 a José Luis Franco Miralles, i recordem com en l'any 1959 el seu germà major era Joaquín Simó Federico, Joaquinet, el que sempre recordem vinculat a totes les coses de Vinaròs. Els confrares vesteixen túnica negra amb cinturó, botons i capirot, a més de la capa de seda roja. Com podem veure, el pas consta de quatre figures: Crist, Poncio Pilatos, un esclau i el centurió. Però no sempre va ser així. L'any 1954 eixia per primera vegada amb només la imatge de Crist, beneïda el diumenge de Rams, dia 11 d'abril d'aquell any, una peanya realitzada pel vinarosenc Manuel García Pulve, també molt vinculat a la nostra Setmana Santa i que sempre recordarem, i la ornamentació de marqueteria la va fer José María Esteller Raga. A l'any següent es van afegir les altres tres figures. La peanya actual va ser tallada en fusta l'any 1967 pels germans Aixendri. Eren escultors afincats en aquell moment a Vinaròs, concretament en l'avinguda, el que ara és l'avinguda Tarragona. Era l'única construcció que havia en el que després seria el carrer front a l'actual Col·legi de Sant Sebastià. Recordem aquells moments perquè de les seues deixalles els xiquets de la zona se pensaven que tenien grans tesors. Va processionar per primera vegada el dilluns sant de 1968, acompanyada per la banda de cornetes i tambors dels requeters de Vila-real. És la cofradía de los portantes de la Virgen de los Dolores, la Dolorosa, la Mare de Déu dels Dolors.
el cor dels set dolors. Aquest estandard, dissenyat en l'any 1952 per don Manuel García Pulver i elaborat per les monges de la Puríssima de Tortosa, està brodat en or. El mateix brodat del pit dels cofrades que fa ressaltar el color groc sobre el fons negre de les seues túniques. Aquesta cofradia va ser refundada en l'any 1940 per Bernardino Mercader Verdera, fundador també del Vinalòs Club de Futbol i primer president. A més, estaven en aquella ocasió Sebastián Bover, Calandro, Joan Morales, Gaspar Redó Chaler. Després es van anar afegint persones molt conegudes de Vinalòs, com Josep Arrobés, Manuel Obiol, Pascual Ibáñez, Santiago Falcó o Vicent Martorell. El germà major durant molts anys va estar Manuel Obiol Camós, 2002 al 2008. Després li va passar el testimoni a Vicente Gómez i des de l'any 2017 és la seva germana major Immaculada Redó. Aquesta imatge, que com ja sabem només té esculpides les parts visibles, la cara i les mans, era una imatge inicialment destinada a Xile i que per motius bèl·lics no va poder viatjar, va ser localitzada a Barcelona per don Manuel Foguet per encàrrec de Bernardino Mercader, que la va comprar. Amb el pas dels anys se va anar complimentant, així en l'any 1954 ho va fer amb el grandiós mantell de vellut negre brodat en or per confeccions del Castillo de Castelló, que durant molts anys va causar admiració i que a principis ja de l'any 2000 li va arribar el moment de ser reemplaçat per un altre de similars característiques, de 5 metres de longitud, que es va costar 4 anys bordar-lo amb fil d'or a les monges dominiques del convent de Borriana, que també van renovar el vestit brodat de la Mare de Déu, que es va estrenar el dia 8 d'abril de l'any 2004. El 1960 es va comprar la rica corona de plata daurada. Des de l'any 1968 fins al 97 hicia amb una peanya d'Àngel Acosta, que tenia uns remats treballats amb ferro forjat i que va substituir aquell any amb aquesta preciosa peanya que estem veient, tallada en fusta, pels germans Ullastrell de Cervera. Estan esculpides les 8 estacions del Via Crucis, a més de l'escut de la ciutat i el cor dels 7 dolors, símbol o escut de la cofradia. El pas llueix unes llums clares el dia de Dijous Sant i que es canvien en color morat el Divendres Sant. Escoltem a la banda de bombos i tambors de la cofradia del Crist de la Pau, una banda que va estar iniciada pels membres de la cofradia Luis Polo i María José Diego. El portaestandard, recordem que els primers anys sempre va ser la mateixa persona, José Batiste Bel, conegut a Vinaròs per Pepet, que a més era la persona que custodiava els elements de decoració de la peanya de caràcter bèl·lic, com els fusells, els cascs, les bombes. El 1990, coincidint amb el seu 25 aniversari de la confradia, es va confeccionar un nou estandard en què es van suprimir tots els elements bèl·lics. Va ser beneït per mossèn Enrique Porcar. El Crist de la Pau es té una especial devoció a Vinaròs. Durant tot l'any, la imatge original presideix el primer altar lateral de l'arciprestal entrant a mà dreta. Els confrades que en el moment de la formació de la confradia, l'any 1965, pues, eren els combatents dels dos bàndols, el primer germà major que ho va ser durant molts anys fou José Domingo Serret Blanchadell. Entre els fundadors recordem a Julio Segarra, a Francisco Baila, a Manuel García Fulve, a Ramón Espuny, a Mariano Castejón Sánchez, mon pare, a José Llàtzer, a Jeremías Esteller i a Sebastián Camós. L'any 1965, el Crist va eixir el Dimecres Sant sense peanya, a les espatlles del cofrade Miquel Montserrat Barazes, i el dia següent ja va fer una espècie de carretilla en rodetes per poder-lo portar. En aquells anys, el pas anava precedit normalment de la banda de cornetes i tambors de la Oje de Benicarló, i darrere d'aquest desfilaven les teresianes. Vesteixen una túnica dissenyada per Francisco Baila, de seda negra, amb una creu formada pel cinturó i una banda perpendicular blanques, capa negra, incorporada posteriorment. La primitiva peanya, construïda per Julián Segarra i Manolo García, decorada amb motius alegòrics i escuts de l'exèrcit,
va ser modificada amb fusta tallada l'any 1968, fins que a l'any 1986 els cofrades Agustín Castejón Chaler i Antonio Martínez la van renovar de forma desinteressada amb el seu treball i fent hores extraordinàries. La seva peanya actual és d'estil convencional, revestida amb faldons negres i goteres en blanc. A l'any 1995 se li van afegir els fanals antics, però amb tulipes noves. La imatge del Crist de la Pau, que va arribar a Vinaròs un 25 de maig de 1938, va ser donada al poble en plena Guerra Civil pel papa Pius XI, a través del delegat apostòlic Monsenyor Antoniuti. Es desconeix qui la va poder esculpir, encara que tot apunta, tal com arreplega Ramon Redovidal en el seu llibre Setmana Santa de Vinaròs, que fora l'escultor valencià Eduardo Ponsada, que per aquelles mateixes dates va esculpir la imatge del Santíssim Crist de la Mar de Benicarló. La imatge representa a un Jesús crucifixat encara viu, agonitzant. La fundació de la Llum de les Imatges, amb motiu de l'exposició Pulcra Magistri, l'esplendor del Maestrat a Castelló, va restaurar en l'any 2014 el Crist de la Pau original, un Crist de gran valor devocional per a tots els vinarosencs. Es trobava molt erosionat, en mal estat de conservació, sobretot en la seva part inferior, amb pèrdues de policromies i danys a les cames. La imatge que ix a les processons des de l'any 2013 és una rèplica exacta de l'original, creada per Sergio Saldaña, natural d'Écija, Sevilla. Avui la cofradia està integrada per molts joves. L'any 1990 entrava com segon germà major Antoni Gombau. Va ser la primera cofradia que va tindre a dones com a germana major. Primer va ser Luisa Miralles Cavaller, després Mari Carmen Alvella Verge. Els van succeir Vicent Callau, Eladio Ronchera, Alberto Campo, Elisabet García, Ana Vázquez, José Francisco Galán, Iván Palacio, i enguany qui té l'honor de ser el seu germà major és Santiago Altabás. Escoltar-los és submergir-se en la Setmana Santa de Vinaròs. És el grup de bombos i tabals de Vinaròs, integrats des de fa uns anys dintre de la cofradia del Crist dels Mariners. Va ser fundada pel llavors rector de la parròquia de Santa Magdalena, el ben recordat mossèn Miquel Romero Navarro, que va faltar l'any 2010. El pendó o estandarte és de color negre, amb artístics bordats, i en el centre es troba el rostre de la imatge de Crist, pintat per Juan Edo Balaguer. El va brodar Juanita Pau i el pal el va confeccionar Agustín Gombau Blanchadet. Va ser beneït l'1 d'abril de l'any 2000, en la celebració de la festa del Crist dels Mariners. L'estendard va flanquejat de dos fanals processionals, a més de la vara de mando del germà major fins enguany, Agustín Gombau Blanchadell, que va continuar en el càrrec des del principi fins enguany, que ha pres el relleu Cristian García. La imatge original és obra de l'escultor valencià Josep Estupinyà. Va arribar a la nostra ciutat l'any 88 i durant tot l'any està en la capilla de Nostra Senyora del Carme, que depèn de la parròquia de Santa Magdalena. La imatge de Pi de Suècia, inspirada en el Crist de Velázquez, té el seu màxim protagonisme tant en el Via Crucis pel port com en la processó que ja les hem oferit des de la capella del Carmen, que es traslladen fins a la platja d'Espineig, al monument de les set paraules. El pas de 2,4 per 2 metres el van fer en l'orfebreria Orobio de la Torre, de Torralba de Calatrava, Ciutat Real. És de llautó platejat. Porta 4 canelobres amb tulipes de cristall per a ciris de cera natural. L'imatge del Crist és de fusta de cedre. La creu és de fusta de pi. És una còpia a tamany natural realitzada en els tallers d'Art Martínez d'Orche, de Guadalajara, i va arribar a Vinaròs el 6 de juliol de 2009, beneïda pel bisbe de Tortosa, Javier Salinas Vinyals, el dia 18 de març de 2010.
també coincidint en la celebració de la festivitat de la Serena Majestat del Crist dels Mariners. I el seu capatàs enguany és José María Fontanet Castejón. Cofradia del Descendiment. Esta és la creu de fusta que utilitzen des de 1996 com a estandard de la cofradia. Són els integrants de l'agrupació musical Jaume I de Castelló. Als seus cofrades se'ls coneix com els Despenjats. La cofradia va ser fundada en l'any 1954 per Francisco Escura Torró, germà major a perpetuïtat. Després, durant molts anys, el seu germà major va ser Domingo Pascual Valls, al voltant des de l'any 2004, i des de l'any 2005 és Francis Escura. La seva túnica és negra, amb cinturó i caputxa blava. Des de 1996 es va incorporar la capa de color negre en l'exterior i blau en l'interior. Al 97 van afegir la borla posterior de la caputxa. És curiós que el dijous els cofrades porten guants blancs i el divendres són de color negre. És el pas que compta amb més figures, 7 en total. Està inspirat en un quadre de Rembrandt. Les figures que podem contemplar són a Crist, la Verge, Maria Magdalena, Maria, Nicodem, José Arimatea i Sant Joan. Les imatges adquirides per 9.700 pessetes el 17 de febrer de 1955 procedeixen de la casa d'estatuària religiosa El Santo Cristo d'Olot, també restaurades per Agustí Rosso després de l'enfonsament de Sant Francesc. Va ser precisament les primeres que va restaurar l'artista vinarossenc, al mateix temps que va realitzar la creu de fusta que utilitzen com a estandard de la cofradia. La peanya de talla, estrenada en 1988, va ser obra de Josep Sorlí, de Càlix, com ja saben, deixeble de Daniel Chillida. Fa uns anys s'ha vist remodelada pràcticament en la seva totalitat per l'artista Agustí Rosso i s'ha completat a l'any 2001 amb altres imatges de talla d'Ullastrell. La Mare de Déu de les Angústies, el seu estandard brodat en fil d'or per les monges de la Divina Providència i beneït l'11 d'abril de 1965, un diumenge de Rams. Els cofrades de la Mare de Déu de les Angústies vesteixen túnica i caputxa blanca, amb cinturó i botonadura moraes. El germà major, des de 1996 al 2000, va ser Antoni Febrer Cavaller, Marli, que ja al 2000, per problemes de salut, va cedir la vara de mando a son germà Manolo, fins a l'any 2008. Actualment, des de fa ja uns quants anys, el germà major és José Manuel Fuentes Caballero. La Mare de Déu de les Angústies, cofraria que es coneixia abans de la Guerra Civil com la dels Toreros, perquè era portada pels membres de la Penya Taurina, i en la història de Vinaròs trobem els noms dels jovens del Club Taurí que amb vestes especials de gran visualitat la van traure l'any 1926, quasi 100 anys després d'història. Recordem a Batista Herrera, Paulino Caballero, Domingo Cervera, Vicent Bernat, Domingo Viol, Mariano Camps, Pere Morales, Joaquín Vidal, Pere Ayora, Josep Farga, Francesc Miralles i Francesc Caudet. La imatge original, destruïda durant la Guerra Civil, obra de l'escultor Esteve Bonet, va eixir per primera vegada en 1926, a instàncies de mossèn Bono. Els seus cofrades van ser els primers en vestir-se amb túniques. La imatge es va perdre amb la Guerra Civil i per a restituir-la, posteriorment es va encarregar pel rector de Vinaròs, Vicent Enrique i Tarancón, i pagada en la seva totalitat pel cofrare Juan Bautista Apolo Esteller, Marietet, es va encomanar una nova a l'artista de Sant Jordi, afincat aleshores en Barcelona, Joan Bautista Folia,
que era la que fins a l'any 1963 inicien les processons, però que a causa del seu gran pes i els problemes que comportava baixar-la del seu altar de la capella de la Comunió mitjançant una grua de Sebastián Fontes, el Blanquet, es va fer una còpia en el GEP, en els tallers d'Olot, que és la que es va beneir el 27 de març del 1965, el diumenge de Rams, i que és la que actualment s'exhibeix. La imatge original ocupa l'altar central de la capella de la Comunió de l'Arxiprestal, restaurada també farà uns 30 anys. Quatre figures composen el pas: la Verge, Crist jacent, els dos àngels sobre una peanya estrenada l'any 1997, que els va costar 1 milió de pessetes, realitzada per l'escultor de Cervera del Maestre Joan Ullastrell. Es perd en la memòria del temps el cas especial del Crist de la família Juan, que per tradició trauen els membres d'esta família només el dia de Dijous Sant. La imatge original també va ser destruïda en 1938 i se va restituir l'any 1941, adquirida per Sebastián Juan Querol i Tomás Juan Giner, pare i fill. Ho van fer per 850 pessetes d'aquella època, clar. La van comprar en la Casa d'Articles Religiosos de Barcelona Comercial Decoratiu Pou i va ser beneïda pel llavors rector de Vinaròs, el que arribaria a ser el cardenal Vicente Enrique Tarancón. Actualment els cofrades són la majoria dones de la família Juan i el germà major és Sebastián Juan Velilla. I darrere de Jesús crucificat, el clero de la ciutat, al que acompanya el president de la Federació de Cofradies de Setmana Santa, Sebastián Torres Camós, la confradia del Santíssim Sacrament, de la que parlarem en la processó del dia de l'encuentro, i les autoritats de Vinaròs, representants del consistori, encapçalades per l'alcaldessa Maria Dolores Miralles Mir, i un any més tancant la processó la banda de la societat musical L'Aliança, en esta ocasió dirigida per Àlex Rodríguez Belvís. I amb la música de L'Aliança, en la cloenda de la processó del Divendres Sant, amb l'encuentro entre la Dolorosa i el Crist jacent, mare i fill, amb el parlament del conciliari mossèn Emili Vinaixa, en un ambient de recolliment i emotivitat, amb totes les cofradies en la plaça parroquial, veiem i vivíem la Setmana Santa. I ara, amb aquestes imatges, la vivim de nou. Són els preparatius de la processó de l'encuentro, tota una tradició que perdura a Vinaròs. La Setmana Santa finalitza amb aquesta processó. És el matí del diumenge de Resurrecció. I però bueno, ara veig que la Federació Cofradies vol potenciar esta processó, en la qual estem molt agraïts, que és de descendent de Juan Aiza, Entonces ell ve tots els anys també a treure la mà. És un orgull el que ha dit Agustí, que és portar la peanya en el puesto que anava mi abuelo, que jo no el vaig conèixer perquè va morir quan jo era molt, molt menut, però pues això, l'herència de seguir en les tradicions que ell va iniciar. Jo tinc 35 anys i tots els anys de mi vida he vingut a l'encuentro, o sigui que això és la millor prova de que les tradicions perduren. Encara que durant tot l'any alguns d'ells resideixen fora de Vinaròs, no falten mai en un dia com aquest per mantenir la tradició. La Santíssima Mare de Déu és traslladada des de l'arxiprestal fins a la plaça de Sant Agustí, on abans estava l'església i d'on s'iniciava la processó, és rebuda pel president de la cofradia de portantes de la Mare de Déu de l'Encuentro, Agustí Asensi, que perdura i ens recorda
altres noms, com Domingo Miralles, Juanito Aiza, Batiste Nento, Paco Farga, Sebastián Prades, Joaquín Simó, Joaquín Adell. Recordem que fins l'any 2000 van portar aquesta peanya Agustín Rivera, Sebastián Torres, Juan Domingo Redonento i Agustín Asensi, que encara el tenim com a president d'aquesta cofradia. En l'actualitat són els fills i nets, ja que els xiquets que porten els descansos són bisnets dels primers portadors. I des de l'arciprestal ix la imatge de Jesús ressuscitat, un obsequi a la parròquia de l'Assumpció de la família Vives Ayora, que està acompanyada dels membres de la cofradia del Santíssim Sacrament, que com a tal va ser fundada l'any 2001. Actualment presideix Àngels Rodríguez Tosca. El seu pendó, que va ser confeccionat per Brodats Aitana de Vinaròs i beneït el 2 d'abril del 2004 per mossèn Emili Vinaixa. Recordem altres presidentes i presidents com Lluís Vives o Teresa Forner, Pepita Miralles, a José Quixal Avinyó, Pilar Fred Pizarro, membres de la cofradia del Santíssim Sacrament que té un protagonisme especial en el manteniment del Sagrari. Som dels que de xicotets, a l'arribar a la Setmana Santa, dijous i divendres sant, visita obligada era anar i seguir sent a vore el monument. I arriba el moment de la trobada de la Mare de Déu i del seu fill ressuscitat. A Vinaròs, processó de l'encuentro. Des de l'any 1941 es repeteix cada matí del diumenge de Resurrecció la mateixa imatge. Arriba la peanya portada al coll per membres de la cofradia de portants de la Verge, la Nostra Senyora de la Misericòrdia, patrona de Vinaròs. Enfront, el seu fill ressuscitat. I com cada any, molts són els fidels que s'agolpen en la plaça Sant Valent per a veure el moment en què a la Mare de Déu de la Misericòrdia se li lleva la gallina negra, se solten els coloms, sona la música i comença realment el diumenge de Resurrecció. La processó de l'encuentro enguany ha tingut la novetat del toc de resurrecció de les quatre bandes de bombos i tambors de Vinaròs. I quan les imatges parlen per si soles, s'obren les paraules. Moments de màxima solemnitat, emotivitat, darrer acte de la Setmana Santa de Vinaròs. Amb molts actes enguany, sempre organitzats de forma conjunta per la Federació de Cofradies de la Setmana Santa en col·laboració del magnífic Ajuntament de Vinaròs.
amb la entrada de Jesucrist ressuscitat a l'Església, seguida de fidels, autoritats i els sons de la música de l'Aliança, despedim aquest reportatge que esperem hagi estat del seu gust.